parlar del Museu de l'Arqueologia de Catalunya és important no oblidar dos dimensions. D'una banda, que aquest és un museu policèntric, és a dir, el Museu d'Arqueologia de Catalunya no és únicament la seu del museu a Barcelona, té una seu a Girona, té una seu a Empúries, té una seu a Ullastret, té una seu a Olèrdola i gestiona també el Centre d'Arqueologia Subaquàtica i els Dipòsits Nacionals d'Arqueologia Cervera. Tant és una estructura d'una altíssima complexitat. També per això val a dir que la segona dimensió que no hem d'oblidar és que aquest és un centre que té tres vocacions importants. Una és la de conservació del patrimoni. Un museu bàsicament és un centre de conservació, de documentació, d'estudi, de col·leccions. En aquesta dimensió científica de recerca, el museu és important. La segona dimensió té a veure amb aquesta voluntat de difondre. És un espai d'exposició i quan parlem d'exposició parlem de creació. I aquesta tercera, i connectat amb això, també hauríem de parlar de la funció educativa del museu. Aquest és un museu altament, estretament lligat al sistema educatiu nacional. Amb el conjunt del museu, la xifra d'escolars que visita les seves diverses seus és una de les més altes del país. Per tant, quan parlem d'arqueologia de Catalunya, no únicament hem de veure una col·lecció, no únicament hem de veure unes exposicions, hem de veure també tot un treball científic, un treball de conservació i un treball, com et deia, d'educació o de desenvolupament de sensibilitats, d'habilitats de les noves generacions. Ni de com traduir el seu idioma. I això ha produït que fos una civilització amb molts misteris que encara no hem pogut descobrir. Aproximadament un any que jo vaig assumir la direcció del Museu d'Arqueologia de Catalunya. El projecte del museu mai pot ser la decisió d'una sola persona. Un projecte és un consens entre, evidentment, un equip, l'equip que treballa en un museu, el de la visió de la persona que el dirigeix i també el marc institucional en què aquest museu, aquest equip, ha d'actuar. Per tant, jo considero que tot i que puc plantejar unes línies de treball que tenen a veure amb la meva experiència, la meva visió dels museus, la meva sensibilitat, aquestes línies necessàriament necessiten ser consensuades, negociades, participades en primer lloc per l'equip del museu, de la institució i, en segon lloc, tots per les administracions responsables. Thank you.
estem aquí al Museu d'Arqueologia de Catalunya, a Barcelona, i anem a començar a veure una miqueta el que són les primeres sales que composen la nostra col·lecció. En primer lloc, tractem les sales des del Paleolític fins al Neolític, amb moltes altres idees i altres cultures i civilitzacions que va haver-hi en aquella època, com per exemple una molt interessant que s'ha de veure obligatòriament, que és la de l'Argar. La següent secció de sales s'engloba dins del que anomenem el pont de la Mar Blava. Tracta del que són totes les civilitzacions que volten el Mediterrani i que han tingut aquí a Catalunya alguna mena de representació. En aquest cas, sobretot, ressaltem el que són els fenicis, els grecs i, naturalment, les cultures talaiòtiques, que són aquelles que van medrar, que són a les illes de les Balears. Transformar un museu en un context de crisi, de dificultat econòmica, de dificultat política com la que viu el nostre país, no és fàcil. També perquè els canvis necessiten uns anàlisis amb molta profunditat, previs, i demanen un temps d'aplicació, que mai és un temps curt, és un temps mitjà, és un temps llarg. La meva via de canvi per a aquest museu passa sobretot per augmentar el seu caràcter d'inclusivitat, de ser un museu obert al màxim de categories de la població, que han de trobar respostes i satisfacció en funció dels seus interessos, de les seves necessitats i expectatives. La segona línia també de desenvolupament és la idea d'un museu innovador i creatiu. Hem de transformar els llenguatges, els mètodes, les pràctiques tradicionals de la casa en el sentit d'obrir-los a una major modernitat, a una dimensió més artística, més innovadora.
I en tercer lloc, hem de, la línia del canvi també demana un esforç per projectar millor el museu arreu del país i del món. Presència en territori nacional, però també presència a Europa, presència a altres indrets amb els quals hem de buscar institucions, projectes amb els quals compartir visions, partenariats, objectius. La primera exposició important que el museu farà es dirà Art Primer, Artistes de la Prehistòria, i abordarà el tema de l'art rupestre llevantí, l'art prehistòric de la façana mediterrània de la península ibèrica, perquè a Catalunya, igual que altres comunitats dins l'estat espanyol, doncs hi ha tota una sèrie de jaciments, de pintures rupestres, que varen rebre fa més de 20 anys la qualificació de Patrimoni de l'Humanitat. Doncs això ens ha semblat al museu doncs una bona ocasió per posar al dia una mica les coneixences sobre aquest tema, difondre'ls amb una perspectiva d'arribar a un ventall ampli de població i al mateix temps posar en valor també alguns elements de la col·lecció del museu que són altament singulars i desconeguts en relació amb aquest tema. Em refereixo, doncs, per exemple, a la col·lecció de calcs històrics de pintures rupestres que té el museu o fins i tot alguns fragments originals de pintures rupestres doncs, que es conserven en les col·leccions de la casa. La línia expositiva del museu, des d'aquest punt de vista pels propers anys, intentarà treballar dos eixos importants. D'una banda, aquesta posada en valor de les col·leccions de la institució. Revisitar, rellegir les col·leccions de la casa, cercant temes que tinguin un caràcter que jo li dic local. És a dir, d'una banda és parlar de la història d'aquí, de l'arqueologia d'aquí, del patrimoni d'aquí, però sempre emmarcat dins d'uns marcs geogràfics, culturals, històrics de civilització, mediterranis, europeus, si cal fins i tot universals. Per això la segona exposició que prepararem es dirà Els grecs d'Occident i parlarà de l'impacte de la civilització grega doncs aquí a la península ibèrica i particularment a Catalunya. Doncs tenim Empúries, que és una de les seus del museu i que justament és un dels llocs de presència grega més antics documentats al nostre país. Bé, i ja per finalitzar, la nostra petita sala de Visigots, on tenim també uns quants tresors d'aquesta època, des d'una gran quantitat de llànties i uns quants tresors d'orfebreria que la veritat són molt representatius d'aquesta època.
A veure, les sorpreses que el museu prepararà pels propers anys tindran que veure amb la programació expositiva i d'activitats, però també tindran a veure amb una manera de llegir el patrimoni, amb una sensibilitat diferent pels temes, pels enfocaments, per la forma plàstica en què s'abordaran i sobretot jo crec que el museu sorprendrà a poc, a la mesura també que els recursos ens arribin, amb el sentit d'una transformació radical del que són les seves instal·lacions. Aquest és un museu antic, és un museu envellit que necessita una posada al dia, que vol una posada al dia justament per ser un museu allò molt més obert, molt més popular, molt més amable, un museu doncs, on la ciutadania doncs, se senti a gust, no únicament per venir una vegada, sinó per retornar. Nosaltres volem, no volem tenir molta gent, volem que la gent que ens venja sigui molt fidel.